Un dels 4 projectes a votar en aquests pressupostos participatius és l'elaboració, no execució, sinó elaboració del projecte de millora de la Font de les Escales que veiem aquí darrere. Fa uns anys, és a dir, una mica per contextualitzar, el 78 es va cobrir amb aquest carrer el que abans hi havia aquí, que eren unes escales que pujaven, i aquí sota, als nostres peus, hi havia una font amb un abeurador al costat. Va ser la primera font de Santpedor. Aleshores es va tapar i fa uns anys es va intentar recuperar fent aquesta intervenció que tenim aquí, que és a través d'aquest vidre podem veure el que hi ha baix, però es va deixar així. Aleshores, la nostra idea és poder fer el projecte en aquests pressupostos, que aquest projecte pugui fer més accessible o millor, més visible el que tenim aquí sota, que es conserva la primera part de les escales on arrenquen i començaven a pujar fins aquí dalt. Aleshores, el projecte com serà no se sap. El projecte el que serà que uns enginyers, uns arquitectes faran aquest projecte i veuran el que hi ha, com està conservat, com es pot fer, i a partir d'aquí es farà una proposta per intentar recuperar i apropar a la població el que tenim aquí sota. Aquesta és una de les 4 propostes per les quals l'Ajuntament ha reservat una partida de 20.000 euros per tirar endavant el projecte que els ciutadans decideixin. El sistema de votació serà presencial i per correu electrònic. Es podrà votar una única proposta de les 4 que es presenten. Per votar de manera presencial es col·locarà una urna a partir del dimarts 18 d'abril fins al divendres 28 d'abril a l'Ajuntament i a la biblioteca. També es podrà votar per correu electrònic. Per això caldrà entrar a la pàgina de participació ciutadana del web, omplir i enviar el formulari especificant quin dels 4 projectes es vol empènyer. El recompte de vots es portarà a terme el dia 2 de maig del 2017 a 7:15 a la sala de plens de l'Ajuntament de Santpedor.